puedan millorar siempre, ¿vale? La cultura es la que tenemos, son como son, ¿vale? L'únic que sí que podem manipular és el nostre rigor a l'hora de pensar les coses. És a dir, el que avui està bé, demà passa, però demà passat ja no em serveix. Tenim que anar endavant, i endavant, i endavant. Vale? Doncs aleshores, a mi aquest plat, aquesta botifarra, em va dir molt clarament que jo tenia que fer una amanida. I com que fer una amanida ja no vale, doncs hem fet una sopa d'amanida. És el que jo us parlava, la cuina contraconceptual. ¿Vale? Ara les sopes que estem fent al Maraïro també són d'amanida, no deixa de ser un gaztatxo, però són cruixents. I t'aguanta el cruixent el temps suficient, o sigui, t'aguanta el cruixent hores. ¿Vale? I això ho hem aconseguit amb espines de... amb espines no, no sé, o la pell d'opes, no diu. Amb escates de peix regides. O sigui, és com si estàs menjant un gaztatxo, és com menjar vidre. I això ja mola. Vale? Aviam, això ja ho he portat fet perquè aquí no es donava temps de fer-ho. Això és una amanida normal, triturada, o sigui, una amanida normal, vull dir tomàquet, enciam, pastanaga, un parell d'olives negres i tal i qual, triturades i deixar-les decantat a la nevera. És el que hi ha aquí. I això mola. Això és capipota, és amanida de capipota. Vale? Vaig fer, la capipota la vaig escalfar i amb part d'aquest suc el vaig juntar amb la capipota i ho vaig deixar, aviam què passava. Aleshores, el gust que té és un gust de capipota, per dir-ho d'alguna forma, o el que és extraordinari és la gelatinitat que dona a un gust que és una amanida, saps? Doncs bueno, va, anem a començar a preparar el patet. Això cadascú ho veu a la seva manera. Jo de petit treballava, o no treballava, em deixaven anar a una xarcuteria d'aigua freda que es diu Can Salvat, ¿vale? I feia les somalles. I després me n'anava cap a casa amb una somalla, i era el tio més feliç del món. Agafarem una miqueta de cigrons. Les llegums són uns altres productes que per mi són excelsos i que no es tenen gaire en compte. En un restaurant, i si més el restaurant és d'aquests que diuen gastronòmics, aquestes coses, doncs a vegades sembla que no les puguis ficar. Estan moltíssimes, tu. Nosaltres tenim allà uns callos que fem amb la pell del rap i cigrons i la botifarra aquesta negra petita que deia de xipidot en su tinta, que són una delícia. Espereu, ficaré una mica. Passarem una aigua. Com que diguem-ne que la part amanida va en caldo, ficarem només una miqueta per donar volum i aquest tipus de coses. Vale? Anem a ficar la gelatina. Això no ho havia fet mai, se'm va córrer l'altre dia d'aquest plat. Aquest a baix, aquest a dalt. Tens uns brots per ahí? I saps el que veig aquí ara? Quatre llenties. Quatre llenties. No sé, però s'acabo de... Quatre llenties. Globalment, diria.
Aviam, ho farem. Una xerreta la tindrem per l'orquestra. Vale, ¿y ahora? Queda molt maco quan ens dic a parlar i parlar, eh? Un pau, però... Vale, nois?